Molt bé, Jesús, no ens hem endut la victòria, però és el primer partit de la nova categoria. Quina és la teva valoració? Un punt. No tinc un altre, perquè quan pots aspirar a 3 i després a 2 i quedes un, doncs estàs fotut. Aquesta és la valoració real. Ara, si vols, te parlo de lo que vulguis. Sí, home, però què creus que és el que ha influenciat perquè no ens enduguem aquests punts? Doncs la veritat és que hem anat reduint les errades i tenim cada vegada més eficàcia i ens hem posat doncs, bueno, en condicions de jugar millor que el rival i ho hem fet, però de sobte doncs, ens hem equivocat, hem dubtat, no sé, no crec que sigui ni un tema físic ni un canvi tàctic, només que igual no han sabut ser pacients, esperar, aguantar el ritme que requeria el partit i han ficat una davallada quan s'han vist que podien guanyar, la veritat, perquè quan han vist que podien guanyar han baixat l'eficàcia. Doncs bé, ja per acabar, qui creus que són els aspectes que hem de millorar per al proper partit? Bueno, molts. Així, en general. En general, home, no ens hem adaptat en algunes vegades a l'alçada del rival, teníem que haver separat una mica més les pilotes i en contraatac les hem ficat massa prop de la xarxa, per exemple. Ha hagut algunes pilotes que s'han regalat i en aquesta categoria no es poden fintar a una alçada tan alta, s'ha de fer més mal, perquè això comporta que el contraatac de l'equip contrari és un primer temps. I aquestes coses s'han de saber i s'han d'ajustar, igual que molts regals de sacada que estava estudiada i hem sacat a la lliure, no sé per què, inclús el darrer set, que són coses que dius, igual són els nervis, no? Bueno, és el principi de temporada, primer partit, sabem que les victòries vindran i les estarem aquí per veure-les. Moltes gràcies, Jesús. A vosaltres. I sobretot vull agrair l'afició, que és un regal diví veure tota la instal·lació en les grades plenes. Bueno, doncs no només això, et diré una altra cosa, que és el que li he dit a la Isa quan l'he fet l'entrevista. Jo he calculat que teníem entre 150 i 200 persones a la grada, però és que en el directe jo crec que hem arribat al 100. El 98 l'he vist. O sigui que... Impressionant. Impressionant. Vinga, Jesús, felicitats. A vosaltres.